ficat a la seva part? Tu, col·labora. Vinga, Lluís, bé, un de ben gros, també. Va, quin susto! Quin susto m'heu donat! Vinga, que hem de seguir fent més vi encara. Molt bé. Catalins, trepitgeu més. Fort. Aquest noi no sé si trepitja, però agafa la noia i sembla que la vulgui clavar. No pot ser que aquests peus estiguin més. Anem a posar-la. Vinga, va, posem-la. Apa! Vinga, va, la següent. Vinga, valori el toro. El raïm no mossega. Vinga, Vinga, amb força. trepitgeu. Aquest, i què farem? Patapum, cap a dintre. Ai, quina ben ha pintat això! Oh, tu, la què, sí? Pipi. Ostres, tu, m'ho veuria ara mateix. Però penso que hi ha algú que no s'ha rentat els peus, eh? Això se'ls suma perillo. I així que els romans sabem que li hem de posar algunes coses perquè aquest vi acabi sortint bo. Aviam, o algun que altre voluntari. Sabeu què és això? Toqueu-ho. A veure si endivineu què és. Ai, ho has dit abans, però no me'n recordo. Encens. Això són cendres. Hem de llançar-li cendres en el vi. Això ha de quedar ben remenadet. Què més? Quin fàstic! Posar? Si el color que és pitjor. Em sembla con la cava amb Mira, posarem mel perquè estigui més bo encara. Ara li posa mel, veus? Doncs vinga, posem-li mel. Això pinga molt, això. Més, encara més. Això pinga molt. M'agrada la mel. Vinga, a remenar-ho. El suc de poma no el manejarem perquè estem parlant de les begudes dels romans. Els romans sí que... Això és el suc de poma. I a vegades l'ensumes. I... No com de mel. Una miqueta així. Està boníssim, eh? Aviam. I fruita. I ja està. I l'altre quin és? Com es diu aquesta? Farigola. Faragolat, sí que és una planta que podem servir Està molt bo. S'ensuma, sabeu com s'ensuma això? Sí, però també es menja. A veure què és. Marina, què t'ha semblat, Marina, això de trepitjar raïm com els romans? Molt bé, però una mica de fàstic. Feia una mica de fàstic. Sí? Ja? Trepitjar raïm com els romans? Sí? I t'agrada, perquè he repetit. Sí, no? Amb l'escola ho va fer. Ah, ho vas fer amb l'escola? El que m'ha sobtat una mica és que després s'ho beguessin, encara que tinguessin els pus nets i tot això. Clar. Bueno, sí, està bé, no passes després per netejar-te i tot. Però no, això del raïm també cuida molt els peus. Sí, També és com un tractament. És bueno, com... això igual.